L'any passat també es va tornar a demostrar la sòlida posició de solvència de CaixaBank. A l'estiu vam superar amb bona nota el test d'estrès del Banc Central Europeu i de l'European Banking Authority i complim àmpliament amb les exigències del supervisor. Aquesta fortalesa financera ens ha permès completar la compra de BPI, ampliant així el nostre lideratge a la totalitat del mercat ibèric. Totes aquestes fites són part d'una trajectòria de creixement i de visió a llarg termini que ha caracteritzat la història de la Caixa i de CaixaBank. En aquest sentit, vull fer una menció molt especial al president Isidre Fainé, que va deixar la presidència del banc el juny de l'any passat. El seu lideratge, la seva visió, el seu sentit de l'anticipació, el seu optimisme i la seva vocació de servei han estat fonamentals en l'expansió, modernització i internacionalització primer de la Caixa i després de CaixaBank. De cara al 2017, preveiem que l'economia espanyola es desacceleri sols moderadament perquè hi ha alguns factors d'impuls que eren temporals que perden vigor. De qualsevol manera, esperem que el creixement s'acosti al 3%. A Portugal també esperem que la recuperació continuï, amb un creixement del producte interior brut al voltant de l'1,5% durant aquest any, una taxa similar a la del conjunt de l'eurozona. Per les dues economies, per Espanya i per Portugal, un bon ritme de creixement i continuar creant ocupació són prioritats clares. Reptes que s'han de fer compatibles amb la necessitat de seguir reequilibrant les finances públiques i reduint el deute públic. En aquest context, el sistema financer està donant un clar suport a la recuperació econòmica. La dinàmica de les noves operacions de crèdit és positiva, especialment per la compra d'habitatge i pel consum, i preveiem que aquesta evolució favorable es mantingui al llarg del 2017. Hem tornat a demostrar que el nostre model funciona. La nostra fortalesa comercial és un avantatge competitiu que ens permet seguir incrementant presència i quotes de mercat, fins i tot en un entorn ple de dificultats. Coneixem molt bé aquest banc. Fa molts anys que hi som. És un banc solvent i ben gestionat. Estem convençuts que combinant el millor del BPI i el millor de CaixaBank, els clients portuguesos apreciaran la nostra proposta de valor i seguirem guanyant quota de mercat. I és que el nostre compromís amb el dividend és i continuarà sent primordial. Continuem oferint una remuneració molt atractiva dins de la prudència que requereix l'entorn. L'import total de la remuneració de l'exercici 2016 haurà estat de 13 cèntims per acció, el que suposa un 54% de dividends en efectiu sobre beneficis. Això és el que es coneix com a cash payout. Tot plegat en línia amb l'objectiu del pla estratègic que estableix que aquesta ràtio serà igual o superior al 50%. Les prioritats per la segona meitat d'aquest pla estratègic passen per continuar apostant per la diversificació d'ingressos, impulsant els segments de crèdit amb marges superiors, el que és el consum i a les empreses, i potenciant els nostres negocis d'assegurances i de gestió d'actius. Seguirem també enfocats en la contenció de les despeses i en gestionar molt activament la morositat per tal de continuar reduint el volum de crèdits dubtosos i d'actius adjudicats. Les nostres prioritats estratègiques en cap moment perden de vista la vocació social i la voluntat de realitzar en tot moment una gestió responsable del negoci. CaixaBank recull una tradició financera centenària, la de la Caixa. Una tradició que es caracteritza
per un fort compromís amb la societat i per la contribució al desenvolupament sostenible dels territoris on som presents. Seguim i seguirem potenciant aquesta vocació social mitjançant programes d'inclusió financera, polítiques d'ajuda a l'habitatge o programes de voluntariat corporatiu. Defensem una gestió empresarial basada en els valors de la qualitat, la confiança i el compromís social. Un compromís que ho és també amb tots els nostres clients, els accionistes, els empleats i el conjunt de la societat. El nostre objectiu és crear valor de forma sostenible. Un bon exercici amb una tendència positiva, cada trimestre visiblement millor que l'anterior. Hem fet una excel·lent acció comercial que s'ha traduït en importants increments de penetració i de quota de mercat. El resultat ha pujat un 28% gràcies a l'increment progressiu dels ingressos i a la reducció dels costos operatius i de les provisions de crèdit. Addicionalment, hem aconseguit disminuir de manera significativa els actius morosos i adjudicats. M'agradaria començar el repàs de l'any destacant l'evolució comercial. Tot i la forta competència del sector, unes capacitats comercials úniques i una oferta de serveis àmplia i adaptada a cada segment ens han permès continuar creixent significativament més que el mercat. CaixaBank partia ja d'una posició molt important i encara l'hem seguit augmentant. Un 25,7% dels clients bancaris d'Espanya tenen a CaixaBank com la seva entitat preferent. Això representa 1,7 punts més que el 2015. La liquiditat l'hem mantingut, com sempre, molt elevada. Concretament, aquest any 2016 hem tancat amb un nivell de 50.400 milions d'actius líquids, que representa un 14,5% dels actius de CaixaBank. I respecte a la solvència, CaixaBank presenta unes ràtios molt elevades, molt per sobre dels mínims exigits pel regulador i també per sobre de la major part d'entitats espanyoles i europees. L'exercici també ha estat protagonitzat pel llançament de l'OPA sobre BPI. Per CaixaBank aquest és un projecte molt important. És la primera vegada que adquirim el control d'una entitat estrangera de primera línia. Tenim una oportunitat clara de generar valor, de combinar el millor de les dues entitats, de fer més rendible el negoci portuguès, d'assolir unes sinergies que hem anunciat de 120 milions d'euros d'aquí a 3 anys. Amb aquesta operació consolidem el nostre posicionament. Passem de ser el primer banc a Espanya a ser el primer banc a la península Ibèrica, amb un volum de negoci de més de 560.000 milions. Es tracta d'una gran responsabilitat. També d'un desafiament que afrontem amb l'il·lusió i la confiança que junts aconseguirem impulsar el creixement de BPI. Tal com va anunciar, havent tancat l'operació, BPI mantindrà una estructura pròpia amb centre de decisions a Portugal i amb la continuïtat del seu equip. En aquest punt m'agradaria fer un breu repàs dels elements que caracteritzen el model de CaixaBank i que fan que tinguem èxit en el nostre negoci com hem tingut èxit aquest 2016. Primer, la nostra presència a tot el país i la nostra capil·laritat. Tenim la plataforma de distribució més extensa d'Espanya, amb 5.000 oficines, 9.500 caixers. Aquesta xarxa segmentada per tipus de client i complementada, com ha de ser amb els nostres canals electrònics, és un element diferencial competitiu únic, que no és replicable i que ens permet no només servir millor als nostres clients i tenir més coneixement, sinó poder-ne captar cada dia més. Segon, l'assessorament de qualitat que ofereixen els nostres professionals. Seguim invertint en formació i capacitació. Ja són més de 7.000 els gestors formats en assessorament. A finals de 2017 n'hi haurà més de 10.000.
Aquest nivell professional permet oferir un servei centrat en les necessitats dels clients. Tercer, una oferta de productes específica i adaptada. Tenim la propietat d'excel·lents empreses gestores d'assegurances, de fons d'inversió, de targetes, sistemes de pagament i d'altres productes complementaris als purament bancaris. Durant aquesta crisi hem tingut una actitud diferencial que convé recordar-nos als empleats, als accionistes i a la societat en general. Hem mantingut una política de màxima inclusió financera. Estem en el 93% dels municipis de més de 5.000 habitants, moltes vegades com a única entitat, i arribem al 98,7% de la població en Espanya. Hem demostrat bones pràctiques hipotecàries i d'accés a l'habitatge, donant solució a problemes de famílies i persones en situacions difícils. Des del 2009 hem fet més de 22.400 dacions. En el 60% dels casos, la família ha quedat com a arrendatari en el mateix habitatge i sovint en un lloguer subvencionat per la Fundació Bancària La Caixa. També, i en col·laboració amb la Fundació, tenim 33.500 habitatges en lloguer social i solidari. Aquesta xifra triplica la dels fons social de l'habitatge estatal per tot el país. Amb les preferents vam donar solució a gairebé 200.000 clients amb guanys importants en les seves inversions. No hem costat cap euro a l'erari públic, sinó que hem contribuït a la resolució de la crisi amb 4.100 milions d'euros. I els nostres accionistes en són els benefactors. Al mateix temps, hem estat capaços d'evolucionar el negoci, de reestructurar altres entitats financeres amb problemes i d'aconseguir, en circumstàncies complicades, una rendibilitat que ha permès al nostre principal accionista, la Fundació, mantenir una obra social de 500 milions a l'any durant tota aquesta crisi. A CaixaBank tenim la confiança que hem fet les coses bé. Hem aplicat polítiques molt conservadores perquè ens importa la relació a llarg termini amb els nostres clients. És clar que nosaltres també ens equivoquem. Amb 14 milions de clients i 8.000 milions d'operacions cada any, és difícil no cometre cap error. Per això, revisem contínuament els nostres processos i les nostres polítiques i gestionem de manera contínua les situacions i les solucions amb els clients. En resum, tanquem un 2016 molt satisfactori en activitat comercial i amb beneficis en una situació d'entorn complex. Durant els primers mesos d'enguany, tant els analistes com el mercat i la cotització ja han recollit aquesta feina del 2016 juntament amb altres fets posteriors, com la presa de control de BPI o el pas a una política de dividends íntegrament en efectiu. Les nostres prioritats, per tant, han de centrar-se en la qualitat del servei i en la visió global de les necessitats del client, en gestionar els marges i estar atents als negocis en creixement, en continuar impulsant la transformació digital, en seguir fidels al nostre compromís social i, finalment, en cuidar especialment la gestió i el desenvolupament del nostre gran equip humà.